dia tornem amb els nostres telenotícia solidari. I avui resolem el misteri. A quin projecte solidari participa la nostra escola? Participem en la projecte de l'Aio. Però, un moment, on és l'Aio? A veure, si aquí és Barcelona, Aquí està el Perú. o sigui, l'Aio està molt lluny, tan lluny que si fem un forat al pati i cavem, potser arribem allà. Millor agafem un avió. L'Aio és un poble a la serralada dels Andes. Voleu saber curiositats dels nostres amics i amigues de l'Aio? No us perdeu el pròxim Telenotícies! Considera!